Iberolei és l'oli d'etiqueta negra disponible en setrill. Iberolei mil·lenari és l'oli suau de les nostres oliveres mil·lenàries. Iberolei, el millor oli del món, patrocina l'Ebre Notícies. La representació del govern a l'Ebre valora la nova llei sobre cremes vegetals com a molt restrictiva. El delegat Albert Salvador ha mostrat en Consell de Direcció la voluntat de l'executiu de trobar solucions alternatives que facilitin la tasca als pagesos. D'altra banda, s'ha anunciat la posada en marxa de dues línies més d'autobús que uniran l'Ametlla de Mar i Alcanar amb Tortosa, entre moltes altres qüestions. El consistori tortosí es desvincula dels treballs d'enderroc de les naus de l'estació de ferrocarril. Davant les queixes d'alguns veïns i veïnes, qui les consideren patrimoni del municipi, Junts per Tortosa ha explicat que és l'administrador d'infraestructures ferroviàries qui ha iniciat els treballs. Amposta gaudirà de fins a 6 espectacles teatrals infantils i juvenils en aquesta temporada d'hivern. La companyia que els organitza és la Fundació Xarxa d'Espectacles, que ha aprofitat per incloure dins la programació màgia, dansa i circ. Avui celebrarem plegats la primera victòria del sènior femení de l'handbol Amposta a la divisió d'honor plata. Les de Marc Fornós han guanyat per 32-26 a l'handbol Gavà, en l'estrena del tècnic davant la seva afició. I a la cultura coneixerem què podrem aprendre en unes noves jornades d'arqueologia i patrimoni de la Guerra Civil al front de l'Ebre. Aquestes se celebraran el dia 8 d'octubre al Palau Oliver de Boteller de Tortosa. Benvinguts a l'Ebre Notícies. La Generalitat de Catalunya posa fil a l'agulla en les prohibicions de les cremes vegetals. Des del Departament d'Acció Climàtica asseguren que la nova normativa de l'Estat és més restrictiva del que es pensaven inicialment. El govern ha explicat durant el Consell de Direcció celebrat aquest mateix dimarts que continuaran treballant per a trobar solucions o alternatives a la crema. En aquest inici del nou curs polític s'ha analitzat també la campanya de les garrofes i s'ha fet referència als furts a l'espera que es comptabilitzin. També s'han fet valoracions de les campanyes d'incendis i d'inundacions. Pel que fa a mobilitat, s'ha anunciat que hi haurà reforços en les dues línies d'autobús que uneixen l'Ametlla de Mar i Alcanar amb Tortosa. El govern a l'Ebre també ha aprofitat per fer el balanç dels accidents de trànsit mortals a les vies ebrenques. El Consell de Direcció del Govern de les Terres de l'Ebre ha celebrat aquest dimarts la primera reunió del nou curs polític. Al llarg del Consell s'ha fet la valoració de la campanya d'incendis en la que han lamentat el foc més important del territori aquest estiu, el de Corbera d'Ebre. Pel que fa a les inundacions, no se n'ha destacat cap d'important. També s'ha parlat d'una bona campanya de garrofes i s'ha fet referència als furts, que pròximament es comptabilitzaran. A més, el govern s'ha posicionat en la polèmica de les cremes vegetals i ha explicat que continua treballant per a trobar solucions o alternatives a la crema. De fet, han llegut els territoris de l'Estat que han mirat d'excepcionar en sentit ampli la possibilitat de cremar i avui hi ha processos oberts a Fiscalia. Per tant, la sensació que en tenim des de la Generalitat és que el criteri que s'està utilitzant per part de l'Estat és molt restrictiu. Pel que fa a temes de mobilitat, Salvador ha destacat la valoració positiva sobre els accidents mortals a l'AP7 des de juliol fins a setembre. No s'ha comptabilitzat cap mort en els trams de dintre del territori i només hi ha hagut 7 ferits greus. A més, ha explicat que reforçaran dues línies de bus que connecten amb Tortosa per l'alta demanda. El reforç que s'haurà d'implementar a curt de les línies d'autobús, tant de l'Alcanar-Tortosa com la de l'Ametlla de Mar-Tortosa, que s'identifica alta demanda i s'està estudiant de reforçar aquestes dues línies en freqüències, complementat justament en el fa poc aprovat reducció del 50% de la T10-120, que deixa el viatge unitari a 50 cèntims. Durant la reunió també s'ha destacat l'augment dels ajuts que es donen des del Departament d'Acció Climàtica, derivats de la crisi d'Ucraïna en els sectors del cítric i el pollastre.
En el mateix Consell de Direcció també s'ha fet esment de les obres del pàrquing de l'Hospital Verge de la Cinta. El delegat del Govern, Albert Salvador, ha explicat que les properes setmanes s'espera que s'adjudiqui la licitació per a poder començar els treballs que han d'ampliar l'aparcament. Previsiblement s'espera que aquest nou pàrquing entri en funcionament l'estiu del 2023. A més, serà llavors quan ja podran començar les obres de reforma del Verge de la Cinta. El novembre mirarem de que es pugui fer la licitació de la reforma del Verge de la Cinta per tal de que en l'adjudicació puguin començar obres a l'agost del 23 una vegada acabat les obres del pàrquing. En principi, les obres de reforma preveiem que s'acabin finals del 2024, primer trimestre del 2025. Encara a Tortosa, ADIF va començar la demolició de les naus de l'estació de ferrocarril. Unes obres criticades per alguns ciutadans, ja que asseguren que són patrimoni del municipi. Després de la polèmica a les xarxes socials, l'Ajuntament ha explicat que és l'administrador d'infraestructures ferroviàries qui executa aquesta obra i no pas el consistori. Comencen a demolir-se les naus de l'estació de tren de Tortosa entre polèmica. Tot i algunes crítiques dirigides a l'Ajuntament han recordat que és ADIF qui executa aquestes obres. Aquesta actuació permetrà retirar l'amiant que hi ha al sostre. Aquesta és una actuació que porta a terme ADIF, per tant, un organisme de l'Estat que és el titular en aquests moments dels terrenys i dels magatzems on estan situades aquestes naus i que és qui decideix enderrocar-ho per tal de, en aquest cas, per tal de retirar l'amiant i perquè també aquests magatzems comuniquen ells que es troben en un mal estat. Tot i que vull fer constar que compartim l'actuació, com ja ho vam dir al seu moment com a Ajuntament. Tot i això, el consistori té previst adequar un pàrquing a la zona. Nosaltres el que volem fer amb aquell espai i amb la resta de l'espai, o una part important de l'espai, és convertir-ho en un aparcament provisional, tenint present que allò s'ha d'urbanitzar en un futur i, per tant, s'ha de convertir en un espai verd i un espai també residencial que uneixi també tot l'entorn del centre amb el temple i, per tant, mentrestant, el que volem és portar a terme aquesta actuació que ens permetrà poder tindre aquest espai d'aparcament també, que suposarà esponjar també de vehicles al centre de la ciutat i també donar resposta al que se'ns està demanant per part dels comerciants. ADIF va demanar el passat mes de febrer la llicència d'obres i l'Ajuntament la va donar, ja que es tracta d'un acte reglat. A més, l'alcaldessa Tortosa, Meritxell Roigé, ha explicat que els regidors tenien coneixement d'aquestes obres també des de fa més de 5 mesos. Encara indagant en política municipal, els expliquem que Esquerra Republicana Tortosa sí tornarà a proposar el canvi de nom de 3 espais de la ciutat, com són la plaça Espanya, els jardins del Príncep i la plaça Alfons XII. D'aquesta manera, els republicans volen evitar els Borbons al nomenclàtor de la ciutat. Proposen que es passi a dir-se plaça de l'Ajuntament i jardins d'Emporcà i buscar un nom femení per a la plaça d'Alfons. D'altra banda, també han aprofitat per demanar una rectificació a l'Ajuntament pel que fa a la congelació de les ordenances fiscals per al pròxim any. Certament, entenem des d'Esquerra Republicana que els Borbons són una família que no poden ser de cap manera creditors de que un espai públic de la ciutat porta el seu nom. I és obvi, no entrarem aquí en tots els detalls, de les últimes actuacions dels Borbons, inclús, si cap, les pretèrites en aquestes últimes. No? I perquè entenem que no és correcte que la senyora Roger, durant 4 anys, no hagi portat mai a debat una proposta d'ordenances fiscals al plenari. Perquè, certament, en la fiscalitat local tenim que jugar per ajudar els ciutadans. En el context actual no n'hi ha prou en congelar els impostos. La fiscalitat, com sempre és una eina de transformació social i econòmica. I Esquerra de Deltebre, més Deltebre, ha lamentat les obres de pavimentació que s'estan duent a terme en diverses zones del municipi. Segons expliquen, aquestes han generat malestar veïnal per la seva qualitat i per la falta de planificació i de previsió. En aquest sentit, els republicans han anunciat que demanaran un informe tècnic que derivi en un control exhaustiu de tots els nous carrers asfaltats i exigiran verificar el gruix que s'hi ha posat per tal d'esvair dubtes i garantir l'eficàcia de la despesa realitzada. D'altra banda, Esquerra presentarà al proper ple de demà 3 mocions, una per tal de que el futur auditori municipal porti el nom de Josep Bocurtó, la moció d'impuls a l'agenda rural de Catalunya i la moció en defensa de la crema de restes vegetals. No podem asfaltar un 80% de carrers en 6 o 7 mesos, perquè això és sinònim de rapidesa, això és sinònim d'obres mal acabades, això és sinònim de llançar els diners.
Aquestes accions no poden estar subjectes al tacticisme electoral, al vot fàcil, perquè, en definitiva, no només en el govern del senyor Soler, en altres governs, també d'Esquerra Republicana, el resultat sempre ha estat el mateix. Obres mal fetes, mal acabades, i que, en definitiva, ho acabem pagant els veïns i que després, als dos dies, s'han de parxejar de nou. Parlem ara d'altres temàtiques municipals i ens n'anem cap a Amposta, que ha presentat la nova programació de teatre infantil i juvenil que organitza, com cada any, la Fundació Xarxa d'Espectacles. El cicle, que s'iniciarà el proper 2 d'octubre amb l'espectacle de màgia El Circ dels Impossibles, s'allargarà fins a l'abril i comptarà amb 6 obres de teatre, màgia i dansa per a gaudir en família. Totes les activitats es realitzaran a l'Auditori de la Unió Filarmònica. A més, l'organització també tornarà a oferir la programació de teatre escolar als centres de primària i secundària de la ciutat, amb una obra de teatre adaptada per a cada cicle educatiu. El que fa és preparar i d'alguna manera encarrilar als ciutadans del futur, no? Per tant, si volem que hi hagi un consum de teatre també per adults, com estem programant, doncs és evident que des de xocotets també hem de fer que es vagin acostumant. Sobretot també voldria fer esment que el mes de març portem els espectacles dirigits a tots els centres educatius d'aquí d'Amposta i també de les Rodalies, també portant espectacles de qualitat com és el nostre emblema, i arribant a infants des dels 2 anys fins a l'ESO. I a Tortosa, 26 entitats seran les protagonistes aquest cap de setmana d'una nova edició de la Festa de les Entitats Socials. La jornada es durà a terme al Parc Teodor González amb activitats familiars, música, dansa o tallers. Una celebració que va néixer amb l'objectiu de difondre i explicar què fa cada agrupació, però alhora crear una festa on tothom hi és benvingut. De fet, enguany la participació serà de rècord. Aquest dissabte, dia 1 d'octubre, tindrà lloc una nova edició de la Festa de les Entitats Socials de Tortosa. La jornada es durà a terme al Parc Teodor González amb activitats familiars, música, dansa, tallers i una gimcana solidària. La finalitat d'aquesta jornada és difondre i explicar què fa cada entitat, però al mateix temps crear una festa participativa on tothom hi és benvingut. Aquest any, com a novetat principal, hi haurà un augment de participació de fins a 26 entitats. Tenim confirmació firmada la participació de 26 entitats de manera individual i en un emplaçament en el qual, per mig d'aquest muntatge que hem dit que es realitza des de l'Ajuntament, des de l'àrea de joventut i conjuntament amb l'empresa que porta tota l'activitat, s'acaben configurant 26 unitats de carpes en les quals cadascú tindrà la seva carpa habilitada per tal de vestir-la i d'adequar-la per en aquella imatge de difusió que cada una de les entitats, de les associacions, tingui. Des de l'any passat, el Parc Teodor González és l'emplaçament escollit perquè està molt ben comunicat amb l'avinguda de la Generalitat i tots els barris de la ciutat. I la iniciativa Benvinguts a Pagès, que se celebra arreu de Catalunya l'1 i 2 d'octubre, aterrarà també a la Ribera d'Ebre. La comarca ha presentat aquest dimarts l'oferta de productors, restauradors i hotelers que participaran en la que ja és la 7a edició del certamen. Aquest proper cap de setmana, doncs, s'obriran les portes de les explotacions agroalimentàries de la comarca, a més de diversos restaurants i allotjaments rurals. Enguany, i com a novetat, es crearan sinergies que permetran donar a conèixer els productes de la zona. És el primer any, que això sí que és com una mica de novetat, que s'han generat activitats al voltant dels productors. Així doncs, hi ha un maridatge de formatges de Laura i de vins Molí de Rué que es du a terme per l'allotjament de Font de Mora. I per una altra banda, també a Tivissa hi ha un projecte d'acolliment de rucs. Volem donar a conèixer, saber d'on ve la llet que fem nosaltres en els formatges i que ells ho puguen veure, el que mengen les cabres, tal com tot el que és perquè fem tot el circuit, i que ells ho puguen apreciar també l'esforç que nosaltres hi dediquem a donar un bon producte. A posar en valor el producte del territori, de proximitat, perquè nosaltres allà a la braseria intentem comprar el màxim de producte que podem d'aquí, i és una forma de donar a conèixer a la gent que no és d'aquí, com se fa i que ho coneguin
i que sàpiguin valorar el que s'estan menjant o bevent o el que sigui, on van a dormir, que coneguin la gent que hi ha darrere. El Cana tornarà a l'època ibèrica el cap de setmana del 30 de setembre al 2 d'octubre amb el festival Tirica. Centrat en guanyar la temàtica de la llengua i l'escriptura, s'hi organitzaran visites guiades i recreacions històriques i teatralitzades a la Moleta del Remei. En aquesta edició també neix Les nits de Tirica, una aposta del festival per la fusió de música electrònica i d'avantguarda amb la cultura ibèrica ancestral. El divendres 30 de setembre arranca Tirica, el festival Iber d'Alcanar, enguany amb la temàtica de la llengua i l'escriptura ibera, que comptarà amb activitats com recreacions històriques o visites guiades i teatralitzades, entre altres, dirigides a tota classe de públics i gratuïtes fins al 2 d'octubre, amb l'objectiu d'apropar els orígens de la seva història a la societat canadeva i els visitants. Tirica va néixer amb la voluntat de reivindicar i apropar la cultura i el llegat iber del nostre poble a tothom, però especialment als més menuts de casa. Conscients que tan sols si es coneix i se sent com a propi tot este patrimoni, se l'estimarà i se'l preservarà. Per tant, és un ventall molt ampli, són activitats que van dirigides al públic en general, sobretot familiar, però és qualsevol persona pot realitzar les activitats i gaudirà. No hem de pensar que són activitats dirigides als xiquets perquè un adult també hi gaudirà. Aquesta edició compta amb una gran novetat, Les nits de Tirica, un festival que fusiona música electrònica i d'avantguarda amb la cultura ibèrica ancestral. Una proposta nocturna nova i molt seductora de fusió artística multidisciplinària que complementa les activitats diurnes. Una caracola és un altaveu, una caracola és el logotip de les nits, una caracola és allò que volem i ens agradaria que representés les nits de Tirica, un lloc segur, però al mateix temps un lloc musical, un lloc perfecte, com és l'escala de Fibonacci que té una d'això. El festival que portarà de nou als canareus a viatjar per la seva història està inscrit dins del 22è cap de setmana ibèric de Catalunya, que organitza el Museu d'Arqueologia de Catalunya. I abans de passar als breus, els expliquem que dos estudiants de l'Escola d'Art i Disseny de la Diputació han localitzat aquest dimarts al matí el cadàver d'un home surant al riu Ebre en posta. Els Mossos d'Esquadra s'han desplaçat fins al lloc dels fets i han obert una investigació per esclarir les causes de la defunció i la identitat de la víctima, ja que a hores d'ara es desconeix si es tractaria d'un suïcidi, d'una mort accidental o d'un homicidi. Aquesta és una més de les notícies breus que ens deixa la jornada d'avui. L'Ajuntament d'Amposta té previst facilitar la contractació de 79 persones gràcies a 440.000 euros en ajuts de diversos programes del Servei d'Ocupació de Tarragona. El gruix d'aquestes contractacions, que es canalitzaran des de l'Àrea de Desenvolupament Econòmic i la FUSMON, correspon principalment al programa 30 Plus del SOC. Seran uns 70 contractes que faran empreses del territori amb una durada d'un any. Previst que comenci a l'octubre, el programa té una subvenció de gairebé 230.000 euros. Compromís ha denunciat que la SAT Cítrics de Covadonga ha demanat enguany el permís per instal·lar canons anticalamarsa en una finca de Sant Rafel del Riu, a tocar del terme municipal d'Ullecona. No ha estat fins al juny passat que la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, que ha obert un expedient sancionador, ha demanat informes a l'AEMET. L'Agència Meteorològica i l'Organització Meteorològica Mundial asseguren que l'efectivitat dels canons per desfer pedregades no té cap base científica. A primers de setembre, l'Ajuntament d'Alcanar ha començat la segona fase de les obres d'arranjament de l'oficina delegada de les cases, amb l'objectiu de millorar aquest important equipament públic i donar-li nous usos. Està previst que aquesta segona fase tingui una durada de 8 mesos. L'actuació té un cost de més de 150.000 euros i l'executarà l'empresa Construccions Reverte Ferrer, que ha guanyat el concurs de licitació. El Seprona de la Guàrdia Civil ha localitzat un taller mecànic que funcionava clandestinament al terme de l'Ampolla. El taller es trobava funcionant dins d'una finca particular propera a l'antiga carretera nacional 340, fent treballs de reparació i manteniment de vehicles sense complir les normatives vigents. Per aquest motiu, el cos armat ha tramitat diverses denúncies en matèria de residus, seguretat industrial i llicències administratives que han estat remeses a la Generalitat. El sènior femení del Club Handbol Amposta ha aconseguit la primera victòria de la temporada a la Divisió d'Honor Plata. L'estrena de Marc Fornós davant la seva afició com a nou tècnic, les ambostines han guanyat de forma clara 32-26 a l'Embol Gavà.
El sènior femení de l'handbol Amposta ha aconseguit el primer triomf de la temporada, al superar clarament a l'handbol Gavà per 32-26. D'esta forma, les ampostines s'han tret l'espineta davant un equip al que no havien pogut guanyar en cap dels últims 6 partits en els que s'havien enfrontat. Crec que ha sigut un partit molt treballat, amb moltíssima intensitat. Crec que ho han pogut mantenir durant tot el partit, pràcticament tot el partit. Un dels punts claus estava a la intensitat i al ritme. Crec que ho han pogut fer. Portem ja setmanes intentant arribar en aquesta intensitat de partit. Crec que avui ho hem aconseguit, a diferència no, de la setmana passada, i al final estem molt contents. No? L'estrena del nou projecte entrenat per Marc Fornós, davant la seva afició, ha estat més que positiu i l'Amposta ha marxat al descans en una bona renda de 6 gols en el 18-12. Les del Montsià només han patit a falta de 4 minuts per al final, quan el Gavà ha situat el 28-25 per un parcial definitiu de 4-1 ha sentenciat. Al final hem pogut treballar en situació defensiva 1-6-0. Crec que hem estat còmodes en moltes fases del partit i al final en atac sobre la 6-0 d'elles també hem pogut resoldre, ens ha fet sortides, ens han pressionat i també hem resolt bé. Jo avui no em queda res més no que felicitar a totes les jugadores per tota l'actitud que han tingut tot el partit. La veterana Sílvia Domingo en 7 gols i Judit Tortajada en 6 han estat les locals més destacades. La setmana vinent l'Amposta buscarà la segona victòria de la temporada a la pista del Sant Vicenç. Tornen les jornades d'arqueologia i patrimoni de la Guerra Civil al front de l'Ebre. El dia 8 d'octubre, el Palau Oliver de Boteller de Tortosa acollirà la 5a edició de les ponències que es transcriuran posteriorment en forma d'actes per tal de complir amb 3 objectius principals. Ampliar coneixements sobre el conflicte, enfortir la cultura de la pau entre les noves generacions i millorar el turisme cultural de l'entorn. Amb la finalitat d'ampliar coneixements sobre la Batalla de l'Ebre i la Guerra Civil Espanyola, el COMEVE, el Consorci Memorial dels Espais de la Batalla de l'Ebre, juntament amb els Departaments de Justícia i Cultura de la Generalitat de Catalunya, han organitzat la 5a edició de les Jornades d'Arqueologia i Patrimoni de la Guerra Civil al front de l'Ebre. Aquestes combinen la recerca, la sistematització dels resultats i la difusió d'aquests a través d'un seguit de ponències que tindrà lloc al Palau Oliver de Boteller de Tortosa el dia 8 d'octubre. Les intervencions, fruit de les recerques de diferents investigadors, tenen com a objectiu també enfortir la cultura de la pau entre les noves generacions i millorar el turisme cultural de l'entorn. S'ha considerat sempre fonamental combinar els 3 aspectes, la recerca, la sistematització dels resultats i la difusió, perquè d'aquesta manera podem tindre un coneixement ampli dels fets bèl·lics, tant de cara a utilitzar-ho com a inversió per enfortir la cultura de la pau i educar en ella les noves generacions, com també per oferir recursos i possibilitats de millora al turisme cultural del territori. La ponència marc d'aquest any s'anomena Grafiters en lluita, la guerra civil en gargots. També s'analitzarà les fortificacions republicanes de la costa nord de l'Ebre, el fort de Millet de Caseres, les posicions defensives i campaments de la Pobla de Massaluca o el pla de fosses del govern, entre moltes altres qüestions. La ponència marc que s'anomena els grafits en guerra, la guerra civil en gargots, a càrrec de l'historiador, arqueòleg i professor de la Universitat d'Alacant. Aquest arqueòleg ens donarà una visió general del grafit i la seva informació com històrica, després una visió general dels grafits de la Guerra Civil i seguir concretament de la Batalla de l'Ebre, especialment els grafits que trobem a la Torre Font de Quinto a Cambredó. En el marc de les jornades també es presentaran les actes de la 4a jornada d'Arqueologia i Patrimoni de la Guerra Civil al front de l'Ebre. Un llibret on es recull tot l'exposat en l'anterior certamen, celebrat el 2019, amb l'objectiu que no caigui en l'oblit. I del 30 de setembre al 2 d'octubre, Tortosa viatjarà a finals del segle XVIII per a recrear el setge de Tortosa de 1708. Enguany les jornades tornen a la normalitat i ho fan amb un caràcter més internacional i més recreador que mai. L'olor a pólvora i les desfilades de tropes tornaran a omplir els carrers de Tortosa per recrear la Guerra de Successió i reviure el setge de la capital del Baix Ebre de 1706. Del 30 de setembre al 2 d'octubre, Tortosa tornarà a viure unes jornades que combinen recreació i divulgació històrica.
Aquest any, a més, el setge de Tortosa torna a la normalitat i ho farà amb més recreadors que mai i un caràcter més internacional. Lo primer de tot és anunciar-vos que donem un pas endavant en la internacionalització de la recreació. Aquest any podrem comptar amb un contingent de 40 recreadors procedents d'Itàlia, concretament del contingent de Pietro Romica, que, com he dit abans, doncs donaran una projecció internacional al setge, no? La segona és que aquest any augmentem considerablement el nombre de recreadors. Tindrem un total de 130 recreadors que formaran part de tots els actes que tindran lloc i que, evidentment, li donaran molta més força a les recreacions que portarem a terme. Una altra de les novetats serà a la platja fluvial de Ferreries, on tindrà lloc l'atac fluvial diumenge al matí. Tots els actes es poden consultar a la pàgina web de tortosaturisme.cat. Doncs amb aquest viatge nosaltres acomiadem l'informatiu d'avui i tornem demà, com sempre, amb més notícies. Recuperem ara l'entrevista on coneixerem el cas d'un jove de Masdenverge, Roger Albiol, que s'enfronta a una pena de 4 anys de presó pels fets d'Urquinaona l'any 2019. Que acabin de passar una bona nit. Adéu-siau. Hola, comencem avui amb aquesta sortida del sol des de l'Ampolla, amb alguns intervals de núvols i algunes nuvolades sobre el mar, que de fet, de matinada i durant les primeres hores del matí sobre el mar descarregaven alguns xàfecs. De fet, els núvols es podran veure a través de l'animació del satèl·lit Meteosat com eren abundants, sobretot a trams de la costa, no acabaven de desaparèixer al llarg del matí. De cara a demà, esperem que el més destacat sigui el vent de mestral, que bufarà amb ratxes fortes o molt fortes, especialment a punts del nord del Delta de l'Ebre i a zones elevades del massís dels Ports, amb intervals de núvols alts i mitjans que aniran circulant al llarg del dia. Una temperatura mínima que no patirà grans canvis i, en aquest sentit, davant d'aquesta situació, el Servei Meteorològic de Catalunya activa un avís per ventades que poden ser intenses, superiors als 100 km per hora, especialment a zones elevades del massís del Port. Durant la tarda, el vent anirà una miqueta a la baixa, no acabarà de desaparèixer, vent de mestral continuarà bufant, s'obriran unes clarianes una miqueta més importants al nord del sector, però es mantindran els núvols alts i mitjans en general. Temperatura semblant, valors al voltant dels 25 graus. A resta de sectors també destacable el vent de mestral que bufarà amb ratxes fortes a zones elevades, amb una temperatura mínima que no patirà grans canvis, intervals de núvols i núvols baixos que tindrem a sobrevent del sector de muntanya, sobretot del massís dels Ports. I durant la tarda els núvols seran més trencats, una miqueta més destacables a trams de la costa i continuarà aquestes ratxes fortes de vent amb una temperatura que pujarà en general, sobretot al sector més proper a la costa, en canvi, més cap a l'interior, valors semblants als d'avui. A mitjà termini esperem una situació de temperatura que tendirà a baixar, sobretot de cara a dijous, amb núvols alts dimecres, amb temperatures sense grans canvis. Dijous baixarà amb l'arribada d'un sistema frontal que deixarà més núvols que no pas precipitació. Divendres tornarà el sol i la temperatura es mantindrà sense grans canvis. I de moment això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.